Sant Hilari Sacalm es prepara per viure una Setmana Santa plena de propostes, amb el Via Crucis vivent com l'acte central. Des de fa dies la vila està immersa en els assajos i preparatius perquè torni a ser un gran èxit. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Aquest divendres sant, 7 d'abril, Sant Hilari Sacalm tornarà a representar el tradicional Via Crucis vivent a partir de les 9 del vespre. El Via Crucis vivent, declarat element festiu patrimonial d'interès nacional per la Generalitat de Catalunya i Creu de Sant Jordi l'any 2010, ha esdevingut una manifestació popular tan important que fins i tot traspassa la seva geografia, reunint a milers d'espectadors i espectadores d'arreu el divendres sant. Una escenificació que implica tota la població i es comença a preparar setmanes abans de Setmana Santa, amb els assajos de les 11 estacions que formen el Via Crucis hilarienc i la posada a punt de tots els elements identificatius a la festa, com el vestuari dels armats, l'indumentària de tots els personatges que apareixen en la representació, les armes, els escuts, les llances, els tambors, els decorats o els misteris que desfilen dins la processó religiosa. Ultimem els últims detalls, els últims canvis, perquè bueno, sempre passen coses d'última hora i hem d'acabar-ho d'ajustar a tot, que tothom tingui el seu vestit, tothom tingui les seves coses i que no hi hagi cap imprevist d'última hora que ens faci córrer aquell dia. En aquesta sala hi ha per vestir a 179 persones i en aquests armats, per exemple, que tens aquí a la vora, doncs, com pots veure, hi ha una, dues, tres, quatre, cinc, sis, set peces per cada un, entre set i vuit peces, alguns alguna menys. Més o menys tots van amb les mateixes coses, amb les mateixes pells i de més, canvia una miqueta depenent de quin estament són. Hi ha els trompetes van més de color verd, els timbals i els bombos van més de color vermell, els llances porten unes armadures més metàl·liques. I és, bé, no equivocar-te d'estament. No només tenim aquesta sala és la que potser no estem més acostumats a veure, però tan important com aquesta és la que tenim aquí al costat, on hi ha tota la roba de la gent del poble, perquè sempre diem no, que solem identificar el Via Crucis amb la banda, però sense el poble el Via Crucis no seria el Via Crucis tampoc. L'origen del Via Crucis vivent hilarienc es remunta a més de tres segles i es transmet de pares a fills. Malgrat que el Via Crucis és l'activitat més destacada, l'Ajuntament organitza propostes per a tots els públics cada dia de la Setmana Santa. Com a novetats, enguany hi ha un tast i sorteig de mones de Pasqua locals i l'escape room infantil Les Tovalles de Can Rovira. Divendres i dissabte sant, la programació s'intensifica amb una fira artesanal, visites i rutes guiades, concurs d'aparadors, música, exposicions o la ruta dels ous de Pasqua, entre altres activitats. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.